Recorda que el 8 de juny es va obrir el termini per poder consultar les llistes provisionals dels admesos en els cicles formatius de grau mitjà. Per consultar les llistes provisionals has d'entrar a preinscripciogencat.cat, a l'apartat de cicles formatius i a fes el seguiment de la teva sol·licitud. Per accedir al seguiment de la sol·licitud has de tenir a mà aquests documents perquè te'ls demanaran a l'entrar. El DNI de la persona sol·licitant, si ets menor d'edat, el de la teva mare, pare o tutor, i el codi de la teva sol·licitud. Un cop dins de la pantalla, és important que comprovis si és correcte, la via d'accés per la qual has entrat i la teva nota mitjana. Si no estàs d'acord amb la puntuació provisional o detectes alguna errada o anomalia, pots presentar una reclamació del 9 al 15 de juny. A la consulta individual trobaràs l'enllaç per presentar-la. A banda de comprovar que aquestes dades són correctes, amb aquest primer barem a la pantalla tens informació sobre les places ofertades en el centre de primera opció i quantes sol·licituds s'han presentat fins al moment per la teva mateixa via d'accés. Revisa la llista amb la puntuació després de les reclamacions el dia 18 de juny, en aquest web o al web del centre de primera opció. I segueix ben atent o atenta a la resta de dates importants del calendari de preinscripció, fins a arribar al dia 9 de juliol, on es publicaran la llista d'alumnes admesos al centre i la llista d'espera. El procés finalitzarà amb la teva matrícula al centre assignat que hauràs de fer de forma presencial entre el 12 i el 16 de juliol.